Ara em dic Anna Cabell i estic fent el TFG a King's College Londres. Estic al grup de Sergi García Mañas, que es dedica a estudiar la mecànica de proteïnes a nivell de Single Molecule. Ara estan intentant expandir aquest projecte podent estudiar també les proteïnes a nivell cel·lular, i aquí és on entra el TFG, que és fer l'assembly, el programming i la calibration del Cell Magnetic Tweezers, que és el setup que ens permetrà expandir aquest estudi. Fas un lío! Què tal Londres? Doncs és molt xulo, és una ciutat molt gran, però on pots fer de tot. Si fa sol pots anar a fer pícnics a Hyde Park, els caps de setmana tens street food markets per tot Londres, com per exemple Portobello Road Market, on fan concerts en viu durant el dia. A les nits tens molts bars, també música en viu, i per exemple el campus també està al centre de la ciutat i et permet com anar ràpidament a qualsevol punt de la ciutat. I per últim, a Londres hi de tot el món i coneixent-los et dona l'oportunitat d'enriquir-te coneixent les seves cultures, i això crec que és el que m'emporto d'aquesta ciutat. Aina Cabedo. Adrià Escovet. Afers exteriors. Londres. Ja està.